darrere, taló i el lloc. Aquí fos pas. Pas un quart i creuem, marquem taló i el lloc. I rock, step, xafa a l'esquerra, rock, step, xafa a la dreta. I fem el mateix a l'esquerra. I 1, i 2, i 3, i un quart. I ens col·loquem a la paret d'inici. Vinga, fins aquí. I rock, step, creuem darrere, davant. Rock, step, creuem darrere. Aquí el pas. Pas un quart, creuem aquest taló. I rock, step, xafa a l'esquerra. I rock, step, xafa a la dreta. I 1, i 2, i 3, i 4, i 1, i 2, 3 i un quart. Pas mitja volta, counter step. De esquerra a dreta, xafa al davant. Creuem aquest taló. Rock, step, i xafa a l'esquerra. Rock, step, xafa a la dreta. I 1, i 2, i 3 i 4. I 1, i 2, 3 i un quart. Pas mitja volta, counter step. Esquerra, dreta, xafa al davant. Rock, step, xafa mitja volta. I rock, step, xafa de les quarts. La dreta fent un roc endavant i hem de fer un triple tall i tornar al mateix lloc. 1 i 2. Un triple full tall. Que bonito. M'he enganyat, Tornem a fer això només. Des del Sailor Step amb el quart, step, 8. Sailor Step i 1, 2, mango al lloc. Pas, drag i 1, 2, rock, step. Sí, vinga, des del principi. Step, 8, rock, step, 1 i 2, cross, pas, Sailor Step i 1, 2, mango al lloc. Pas, drag i 1, 2, rock, step. Ara, el 2 drag hem d'anar girant cap a la dreta un quart, 1, 2, i ara mitja volta igual, 3, 4, i un Sailor Step amb la dreta. Sailor Step, en aquella paret del fons. Sí? Tornem a repetir. Des del Sailor Step aquest de l'esquerra, perquè el van de la facilet, des del Sailor Step, 7, 8, Sailor Step i pas, pas, mambo al lloc, pas, drag i pas, rock step, un quart, mitja i Sailor Step.